També hi ha altres ajuntaments, com el d'Alcanar, per exemple, han presentat un espai de reconeixement d'aquest dol gestacional, perinatal i neonatal. En aquest cas, l'Ajuntament d'Alcanar, amb la col·laboració del grup participatiu de famílies afectades, ha habilitat un espai al cementeri de la població. Així, totes aquelles famílies que vulguin poden penjar una estrella que representa el seu ser estimat mort durant la gestació o els primers dies de vida. Una iniciativa enmarcada dintre del projecte de suport al dol perinatal impulsat pel Consistori i el grup participatiu de famílies afectades. A més, aquestes famílies compten amb el suport de Judit Labèrnia, psicòloga i psicoterapeuta especialitzada en sexualitat perinatal. L'acte ha tingut el suport de l'associació Libèl·lules dels Estels. Bé, és un acte, és un espai que les mateixes famílies han triat com ho volien, no? Que és una estructura en una libèl·lula, en una frase molt concreta, i el que se tracta és que les famílies que ho desitgen i que hagin tingut, hagin perdut algun bebè, no? Que puguen penjar-hi una estrelleta en el nom del bebè o en el text que les famílies vulguen, o sense res, una estrelleta en representació, no? D'este bebè que ha marxat tan pronte. I bueno, a partir d'aquests dos d'aquest any, l'any que ve s'hi sumaran a tres municipis com Ulldecona, Flix, Amposta. Això vol dir que cada vegada els municipis s'estan unint més a aquesta causa, no? I a crear aquest tipus d'espai que són tan necessaris per a les famílies. Estos espais no deixen de ser un reconeixement simbòlic, perquè quan la societat et nega la possibilitat d'inscriure's legalment o no et pots ni pronunciar el seu nom públicament, doncs es converteix en una necessitat poder veure el seu nom escrit, no?, en algun lloc. Sí, és molt important rebre el suport des de diferents vessants, perquè al final tot el que et fa falta quan et passa una desgràcia així és tant des de la vessant més emocional com també des de la vessant física, com pot ajudar el fet de tindre un espai com este de reconeixement.